Avui, a les 7 de la tarda, començant la festivitat de Sant Pau amb una la nova que iniciava la festa amb la missa a l'església parroquial, seguida de la pujada de la imatge del Sant, una pujada que ha seguit més d'un centenar de persones. Abans, però, s'ha posat a la venda les espelmes i els mocadors de coll. Estic venent els mocadors de Sant Pau, que és tradició de cada any ho fem d'un color diferent. Enguany la novetat són les veles, perquè quan arribessin a Sant Pau l'encenguin, i des de la punta fins a l'ermita vagin la gent en la vela encesa, i arriba a dins la deixin a Sant Pau. Pues mira, jo fa molts anys que pujo, des que era ben joveneta. Nosaltres pujàvem amb els catequistes, ja te parlo de quan feien la confirmació. Allí jo vaig començar ja a pujar i a viure aquest caliu. Ells ja tenen 7 anys i és la primera vegada que mos pujaran. I vull que això ho visquen com ho vaig veure jo. Després demà pugem tots també allí dalt, mos trobem, fem el popular ranxo, fan coses pels crios, fan la missa, molt bonica per cert, i és viure engermenat amb tot el poble. Un cop la imatge dalt, l'Ajuntament de Móra la Nova ha ofert una xocolatada per a tots els assistents, i l'alcalde i el mossèn feien aquestes valoracions de la jornada. Bé, seguint una mica la tradició de cada any i amb la col·laboració, la bona voluntat de tothom i les bones maneres de començar pel mossèn, pel patronat, per totes les persones que han acompanyat el pelegrinatge fins aquí dalt, que fan una passejada molt bonica, un camí, una romeria molt bonica, i que, bueno, és un esforç també, no? I, bueno, jo crec que quan arriben aquí dalt són recompensats perquè es troben, doncs, amb tots els seus coneguts, amb tots els amics, i a més participen una miqueta del xocolata que s'ofereix per a tothom, que també és un acte simpàtic. Bueno, a veure, jo penso que enguany, que el temps pintava bé, al sortir allí a la placeta de la església, pues, jo he vist que anava molta gent, però a mesura que anàvem pujant penso que s'ha afegit molta gent. Penso que és l'any que més gent ha vingut acompanyant el Sant, i després també hi ha hagut gent per a portar el Sant. Penso que ha sigut un èxit, penso que ha sigut, sí. I a l'arribar aquí dalt, pues, també quan una vegada hem pujat la costa, pues, que s'ha esperat tothom, i després han pujat en processó, de dir, una mica ordenats, de dir, a l'església, doncs penso que ha anat molt bé. A més, també el patronat que organitza la festa ens explicava quins actes s'efectuen durant les jornades. I demà, doncs, fa una missa, la missa major del poble es fa dalt a l'ermita. A l'arribada, tota la processó, doncs, hi ha una xocolata popular que normalment paga l'Ajuntament, i invita a la gent, pues, que vinguin a la processó i que tothom col·labori amb la festa. Demà, bueno, molta gent, pues, fa acampada al recinte del Sant Pau, a tot el paratge, que és una àrea recreativa, i demà, pues, també hi ha, pues, una sèrie d'activitats com sardanes, també hi ha jocs populars, com per exemple hi ha el campionat de guinyot, i al matí, a primera hora, es fa un concurs de dibuix que participen tots els nens del poble i, bueno, tots els que volen, no? I normalment dibuixen el dibuix de l'ermita, no? Tal com cadascú d'ells ho interpreta. Roger Font, Ribera Ebre, Televisió, Móra la Nova.